vegem com funciona el nostre cervell per entendre-ho millor. La cafeïna bloqueja els receptors d'adenosina. L'adenosina és el que ens fa sentir cansament a mesura que va passant el dia. Així que, bàsicament, la cafeïna és com quan el conserge tanca la porta de l'escola i ningú pot entrar. L'adenosina no pot fer la seva feina de recordar-nos que estem esgotats. Amb aquests receptors bloquejats, el cervell rep el senyal que seguim frescos com una rosa i fins i tot alliberem adrenalina augmentant la nostra atenció. Clar, el problema arriba quan oblidem que en algun moment cal descansar de debò i no només simular que no tenim son. És cert que una mica de cafeïna millora la concentració i l'estat d'ànim, com quan aconsegueixes que tots els alumnes t'escoltin durant almenys 5 minuts seguits, que ja és un miracle. Però si et passes de dosi, pots acabar més nerviós que quan veus el xat de pares i mares amb 50 missatges nous.